Podem parlar ara de la síndrome de Sherwood, un treball de qui va ser número 2 del cos de Mossos d'Esquadra, David Piqué, per un màster de seguretat. En un nivell teòric va parlar de les manifestacions i les protestes, posant d'exemple les protestes d'Ocupes dels primers anys 2000 a Barcelona. Parla del model de Miyamoto Musashi i un treball teòric de fa més de 10 anys que esdevé perfectament aplicable a les situacions molt més pròximes. Si la concentració o manifestació no es preveu prou violenta, es pot arribar a provocar una mica, amb detencions poc justificades per escalfar l'ambient. També es poden fer batudes preventives. La batuda estarà especialment mal feta i amb tracte humiliant per encendre més els ànims. Quan algun grup descontrolat comença les accions violentes, les unitats de policia ni es mouen. I quan la violència comença a ser generalitzada, l'actuació policial es retarda deliberadament fins que els danys causats són inacceptables. La conseqüència previsible és que acabarà amb una batalla campal. És llavors quan hi ha les càrregues policials, que en cap moment volen ser dissuasòries. No es dissimula. Es va directament contra els manifestants i se'ls ataca amb prou velocitat perquè no tinguin temps de fugir i es provoqui l'enfrontament físic. En aquest estadi, els manifestants ataquen la policia. Realment s'estan defensant, però no ho sembla. Han estat acorralats. La violència entre els agents i manifestants es desferma, es personalitza i es descontrola. És el que es vol. Comencen a aparèixer víctimes innocents. Els que han defugit l'enfrontament es troben amb la resta d'unitats policials. La dispersió no és voluntària, és a cop de defensa, i qualsevol indici de resistència és contestada amb una contundència exagerada i detencions massives. Aquesta tàctica no és exclusiva de règims totalitaris, també es dona massa sovint en moltes democràcies occidentals. Doncs després del que ens ha dit David Aranda i també després d'aquesta explicació sobre la síndrome de Sherwood, no sé si Sònia Andolz, experta en aquestes qüestions. Diverses coses. D'entrada, a mi el que m'amoïnava més aquests dies era que tenia la sensació que la policia no estava actuant de forma preventiva. És a dir, se sabia que sortiria la sentència i se sabia que hi hauria una reacció popular, ciutadana, i d'entrada, no només la policia, sinó els polítics, però especialment les forces de seguretat, han de preveure els diferents escenaris per tal de minimitzar els possibles danys o perjudicis. És a dir, si tenien tan clar que la gent sortiria en massa, en lloc de preparar un operatiu policial que ha acabat sent molt més lesiu que no pas preventiu, el que havien de fer era, al contrari, preparar fórmules per evitar danys. Dit això, que aquests dies és el que més he vist, que no era preventiu, sinó que era reactiu i fins i tot proactiu, perquè, com ha dit l'Abel, hem vist, i ho hem vist en primera persona, a més, moments en els que la gent es mobilitzava de forma pacífica i dins del que estava permès per llei, i era la pròpia policia la que iniciava la càrrega, vull dir que feia una cosa proactiva en lloc de només reaccionar a atacs que rebia. Quan agafes i et llegeixes tot aquest model, la primera cosa que penses és molt bé, això és un model teòric, no s'hauria d'ensenyar mai a cap escola de policia democràtica, això no entra dins del que ha de ser una policia democràtica, i com que a més, com heu ensenyat en aquest vídeo, es compleix pas a pas, jo que innocentment creia que el que s'havien estat fent aquests dies era prendre decisions segons la marxa una mica, i volia creure que desencertades en molts casos, quan ho contrastes amb tot aquest model que jo no coneixia perquè no s'ensenya com a escola democràtica, doncs et quedes una mica sense arguments, la veritat. De fet, la tesi aquesta del David Piqué, que era comissari dels Mossos fa uns anys, es va posar de moda quan va passar tot el tema de Can Vies. La diferència és que Can Vies era fàcil de vendre als mitjans i a gran part de la població com uns antisistema, que són uns ocupes i que, són gent que segur que han fet alguna cosa i s'ho mereixen. Clar, quan es passa, i que els que hi érem també sabem que no anava ben bé així, que hi havia hagut molta més història al darrere, molta implicació del barri, etc. Però, clar, quan això es trasllada a manifestacions en què hi ha moltíssima gent que no ha estat mai en una manifestació que acabi malament,
i de cop veuen com actua la policia, vendre això a la població és molt més complicat, perquè no és que t'ho expliquin que t'arribi un vídeo, és que estàs allà i ho estàs veient amb els teus ulls, no? Per tant, quan reps explicacions com aquesta, t'encaixa tot una mica més, no? I vendre el relat de no, són uns que, bueno, alguna cosa deuen haver fet, saps segur que no, perquè tu hi eres i no estaves fent res i t'ha tocat el rebre també, no?